La cuinera Maria Solivelles, del restaurant Cana Tonata de Queimari, i l'enginyer agrònom i funcionari de la Conselleria d'Agricultura, Pere Quegles, són els dos guardonats d'enguany amb la insígnia Mantonegro d'Argent. Aquest és el màxim reconeixement que entrega anualment la denominació d'origen Binissalem, una distinció que arriba a la seva cinquena edició i reconeix a persones i entitats la seva contribució al món de la viticultura i el producte local. Per primera vegada, l'acte s'ha celebrat a una de les 13 bodegues adscrites a la DEO, exactament ha estat a Vins Nadal. S'ha triat per sorteig i l'objectiu és que cada any se celebri a un celler diferent. A mi m'agrada explicar qui som i de on venim i a on anem a través del plaer. I jo crec que res més, res que doni més plaer que un bon vi. Que hem de conservar, millorar i anar introduint aquesta veritat nostres a dins aquest, diguem, aquesta globalització de veritats que hi ha dins el món.